per això, m'ha agradat... Era molt bon retratista, sabia retocar, utilitzar bé Photoshop de l'època. Per internet hem que se va fer un autoretrat a ella. Ella. Aquest se'n va fer molt d'autoretrat. És aquí? Aquest és ella. És aquí. Se va pintar moltes vegades. Sí que ho va fer, se va pintar moltes vegades. I la intenció és com ha aconseguit recrear el mateix quadre, no? Que és una còpia molt ben aconseguida, no? I abans, tu ja me comentaves que hi ha parts cos que semblen que estiguin una mica sobredimensionades, però estan fetes, són així en el quadre real, no? Sí, també s'ha de tenir en compte que a l'època no té cara. Ja. A l'època mitja pintaven com pintaven, això era resment, que era just després de l'època de mitja. L'estil de pintura i la manera de pintar i les coses no eren encara el mateix que vam tenir un quadre 200 anys després. S'ha d'entendre. S'ha d'entendre, per exemple, aquest, totes les figures totes estan perfilades, que ara avui dia ho fan en un còmic, això. Quan pintes una persona, no perfiles la forma, ho fas, no és un còmic, ho fas escola, però ara no ho pintes un quadre, no se pinta així. En aquesta època encara sí. Si ho mireu bé, i per altra cara, l'esquadra veureu que tot està, la figura sobretot està perfilada. Tota perfilada, i llavors es va dedicar a pintar el que era l'interior, com un còmic. Era la tècnica de l'època també. Aquest quadre és un dels més emblemàtics del Renaixement perquè és el primer quadre de temàtica mitològica del Renaixement i també és el primer quadre on apareix una dona despuada després de 1000 anys de sequera, que no fos Eva. I també és curiós perquè és el primer quadre on una obra pagana aconsegueix els mateixos efectes, les mateixes emocions que un quadre de temàtica religiós que era el que imperava aleshores, no? I bé, representa el naixement de Venus, que si sabeu la història, Cronos va tirar genitals de son pare, Urà, se va agafar, els va tirar a la mà, va sortir una escuma i d'aquesta escuma va néixer Afrodita, Venus, que en grec Afro vol dir escuma, i aquí representa el moment en què dalt d'una copinya és arrossegada fins a la silla de Citera i dalt d'una copinya que és símbol del sexe femení. Tenim el déu del vent de l'oest, que és el vent propici, Zèfir, acompanyat de l'Aurora, i aquí tenim la primavera, una hora, que és la primavera, que 4 anys abans, vol dir que ja havia fet el quadre de la primavera, no? I són quadres que tenen un simbolisme especial, s'ha fet molta de literatura sobre aquests quadres, no? No sé si voldries comentar realment aquest quadre. Bueno, més que una anècdota, jo m'he fixat, quan estava pintant els quadres m'he fixat. Aquí el pintor, clar, estaven sortint de l'edat mitja. Un nu no el podien pintar, i molt menys un genital, però si vols fixar, a ella la va tapar la seva cabellera, però fixeu-vos la cabellera quina forma té. O sigui que no va anar... O sigui, va tapar però no va tapar. Va aconseguir escriure una mica... Va aconseguir tapar però... Censura... Sí. L'autoria censura encara... Sí, bé, i encara n'hi ha. Va estar dins Instagram, vas un quadre d'un número artístic, un quadre així de censura. O sigui que censura encara n'hi ha. I aquest quadre més, per exemple, Venus, en aquest cas, era la man del pintor. La model va agafar com a model a la man del pintor. I metges avui en dia diuen que per la forma de les mans, aquesta forma rara que tenen els dits així, més si tenia una malaltia en els dits, perquè també diuen que els peus no són com molt naturals, quan si se fixen en una altra manera natural, però ella tenia aquesta forma de les mans. I és bé que també hi ha un altre quadre també d'aquesta mateixa, que representa Venus, la mateixa cara, la mateixa artista, la mateixa model, i també té aquesta forma de les mans, o sigui que pintava el que veia. Devia tenir qualque cosa. Pintava el que veia l'artista, que en aquell temps no que tingués una malaltia a la mà, però bueno, artritis o alguna cosa així. Després tenim aquest quadre de Velázquez, també molt emblemàtic, del segle XVII, i famós per retratant la infanta Margarita, que era la filla de Felip IV. Aquí devia tenir 8 o 10 anys i és curiós perquè la història d'aquesta nina, en 15 anys la van fer casar amb Leopold, que era l'emperador de l'imperi romano-germànic, i la van fer casar amb 15 anys i què entendràs que en aquella època era molt habitual que les filles de l'emperador de cada país
tinguessin molt de retrats perquè era la carta de presentació que tenien aquestes fires de cara a la resta de cases imperials d'Europa. I aquesta nina la van fer casar en 15 anys i va morir en els 21 anys després de parir. Va parir en el llit el seu cinquè fill i en el part va morir. Per tant, va tenir una vida efímera i clar, aquest quadre es diu Las Meninas, és una paraula d'origen portuguès que vol dir dones com a serventes i és molt curiós l'element, els nans que hi ha a mà dreta, que era molt habitual a la cort exhibir aquesta sèrie de personatges amb deformacions perquè se tractava de també servien per realçar la bellesa de la resta de personatges. No? En aquest cas se volia ressaltar la bellesa de l'infanta. No? Dic que quadre també molt famós perquè surt Velázquez fent un selfie, no? I per què creus que se va voler retratar? Quan fas un selfie tu, per què te vols retratar? Bé, però és que ara ho tenim molt incorporat. Està igual, no? Figurera. Estem recanviant, però la llet ets mateixa. Jo tenia entès que se va autoretratar perquè volia posar en valor la seva feina, que la resta de països d'Europa la feina d'artista no estava més ben valorada que aquí a Espanya i en certa manera va ser un petit homenatge que se va fer, no? Passar del mig ell molt molt. Autoretratar-se. I a darrere surt per la porta un pintor que també és com a misteriós, que no se sap si entra o si surt, no? I realment aquí els quadres, aquest... Clar, sí. Realment el quadre que està pintat els pintors, que són paris, la mare de Sant Senil, són el rei d'Espanya, Felip IV i la Mariana, Mariana d'Àustria, que tot eren d'Àustria, o sigui, ell es va casar amb el seu tio realment, o sigui, tot eren àustries, el post va acabar tot això. I el quadre realment és que està dins el mirall, no és que... Això no sigui un quadre de cort. Hi havia el quadre de corte i el quadre normal. Això seria un quadre de cort, seria aquest. I aquest realment seria un quadre de costumbrisme. Si es pot dir així en aquell temps, perquè encara tenen... Sí, podria dir també així. I crida l'atenció la falda d'ella, o d'elles, que eren faldes molt aparatoses, que simplement queden per figurar també. Era la moda de l'època i evidentment això no s'ho podia dur la gent noble que no feia feina. Perquè amb això no pots fer cap feina. Cap feina. Eren com de canya, no? Però bueno, a la Xina, per exemple, el mandarín duien sonides molt llargues també per el mateix. Com per dir, mira, jo no puc fer feina perquè tinc un estatus social i doncs aquí la moda era aquesta així. La moda sempre ha estat per representar alguna cosa. Un estatus, sempre ha estat per representar un estatus i aquí es representava aquest estatus que no podien fer feina o no havien de fer feina. Eren d'exar, havien de llevar el permís, pòster groc. Jo aquí vaig intentar, amb poques coses de refrescar amb poques colors, i m'ha sortit aquests tons. Quins tons serien els bons? Bueno, diuen que en el Prado hi ha una còpia que diu que també podria ser de la mà del mateix Da Vinci o el manco de qualcú que estava en el seu estudi en aquell moment que ho va pintar i va fer una còpia. Aquells colors podrien ser, són més freds, aquells colors sí que podrien ser més reals a la que devia ser el quadre aquest. Perquè si fan net, segur que els colors no són pintant més que veure. Per exemple, hi ha el Greco, va pintar el cavaller de Setmana Speed, tothom el coneixia de negre. Han fet net i resulta que té una figura, té un perfil, té un peu més detalls. Perquè s'ha fet net. Aquest no s'atreveixen a fer-la net. Bé, després tenim el jove de la Perla, no? Que també és un altre d'aquests quadres que tu me comentaves que s'ha mitificat, no? Sí, igual que el de Llaconda. Sí, aquí ja te pots que si era també una criada seva, que si era una amant del pintor. Bueno, jo crec que era simplement tenia ganes de pintar, havia de practicar alguna cosa, va agafar la criada, posa aquí un momentet de pintaré. Perquè les pinzellades són molt ràpides. Però a nivell pictòric té alguna cosa especial que tu destacaries? Jo és que pintat perquè hi ha alguna que m'agradava a mi. Sí. I si tothom li agrada també és perquè té alguna cosa. Realment el quadre té alguna cosa, la mirada té alguna cosa. Aquesta mirada trista, alguna vol dir amb això. Però això també ja és hagut des que ho mira i ha hagut des que ho pinta. Jo m'ho va agradar molt tenir detalls que té alguna cosa, però tu dius no, a mi no m'atreu. Jo crec que s'ha de llevar un poc el mite de tots els quadres. Que hi ha, sí, hi ha mitificació, vol dir, ha volgut dir alguna cosa, a part d'aquest simbolisme sí, però crec que no és tant, Crec que no és tant com volen representar. Aquesta va començar, era molt bona,
s'ha de dir, Era raro que una dona en aquell temps, no pel fet de ser dona, pogués accedir al món de la pintura, precisament per això, no vol dir que fos avui en dia, dius això i abans és interessant, perquè no és que no pot tenir una pintura, però en aquell temps, sí. Ella va tenir la sort de que son pare era pastelista, pintava retrates en el pastel, i ella de petita ja va estar sucant dins el món de la pintura. Va tenir també professors pintors bons de l'època, el que li va ajudar molt, i a part que ella era molt talentosa. Què va tenir ella de bo? Per què va arribar tan en fora? Per fer les pintures de dona que tenia ella. Ella va començar, com qualsevol pintor, fent retratos de gent normal i corrent, i hamburguesa, fins que va topar amb una duquesa, la duquesa d'Orleans. La va pintar i aquesta li va agradar que li va recomanar